tots vostès, Albert Serra. Bona nit. Estic molt content perquè em toca presentar el Premi al millor muntatge. És una de les feines més importants que hi ha en una pel·lícula, diria que la més important. De fet, probablement sigui l'única vida intel·ligent que hi hagi en la professió. De fet, trobo molt desproporcionat que hi hagi 16 nominacions a actors i només 4 a muntadors. Crec que pel bé de l'acadèmia, pel bé de la humanitat en general, aquesta proporció s'hauria d'invertir. Us suggereixo que invertiu la proporció, que expulseu tots els actors de l'acadèmia i que els envieu a Guantánamo. Els nominats al millor muntatge són